Vaig entrar l'any 94, tot just quan s'havia constituït la Fundació, o sigui, ara fa 30 anys, per organitzar i estructurar la recerca. Hi havia, de fet, ja s'estava fent recerca, alguns metges estaven fent recerca en l'hospital, però bueno, es portaven ells mateixos la gestió dels seus projectes en els seus comptes privats i personals, cosa que, clar, això també els hi provocava un risc fiscal, i per això també la Fundació, doncs, els hi havia de fer de paraigües. Jo recordo, doncs, algun cap de servei que em venia a veure amb el seu talonari de xecs, que l'omplia allà davant meu manualment, i em deia, doncs, en quina línia de recerca havia d'ingressar cadascun dels xecs, no? Era tot, es feia molt manual. De fet, érem, bueno, eren els inicis de la Fundació, eren molt poques persones, a la part de gestió érem 2-3 persones, a poc a poc vam anar creixent fins a arribar, ara som 140 persones gestionant. Clar, el volum era tot molt diferent. A la memòria d'activitats de l'any 94 reflectia, doncs, 5 o 6 projectes només i 30 assajos clínics. Clar, estem parlant de més de 600 projectes i prop de 1.000 assajos clínics actius, no? O sigui que el volum és, i el creixement ha sigut molt gran. Això també es reflecteix en el finançament, en el pressupost. Partíem d'un pressupost l'any 95 d'un milió d'euros, que eren pessetes llavors, però bueno, un milió d'euros. I ara aquest any, el 2023, ha sigut 61 milions d'euros. O sigui, això ha canviat molt. El volum de persones i d'investigadors també ha canviat moltíssim. Ara estem parlant entre volum de persones contractades pel BIR, que són pràcticament 900, més unes 1.500 persones clínics, no?, metges de l'hospital que ajuden a fer, o sigui, que fan recerca també. Estem parlant de 2.000 i pico persones, que el volum és molt important. I també, clar, cal destacar que en el BIR l'important són les persones, no? Els nostres investigadors, és l'actiu més important que té el BIR. I això, doncs, jo també recordo i m'agrada, no?, de persones o companys que en aquell moment, en l'any 94-95, bueno, principi de tot, no?, o becaris que havien entrat com a becaris i que ara són, doncs, bueno, investigadors reconeguts mundialment o fins i tot ocupant, doncs, llocs de direcció en organismes europeus. I això, doncs, quan mires cap enrere, doncs, bueno, veus amb orgull, no?, tota aquesta evolució de totes aquestes persones. Al principi també recordo, quan vaig arribar, que cadascun dels hospitals de Vall d'Hebron, Trauma en general i el materno-infantil en aquell moment, doncs eren com una mica independents, perquè cadascú tenia la seva gerència, els seus directors econòmics, financers, etc. I tot això, doncs, clar, potser no tenia massa sentit i ha anat evolucionant. Llavors, ara estem parlant d'un campus, un campus universitari on tot és un conjunt, on hi ha un sentiment de pertanyença per part dels treballadors i que ens dona visibilitat també, una marca, no?, la marca Vall d'Hebron, que dona visibilitat i arreu del país i del món també. Hi ha coses també que han evolucionat durant aquest temps, com ha sigut la innovació. I això també en el BIR, la innovació ha sigut un abans i un després. I gràcies a la innovació que s'està fent en l'hospital i en el BIR i que es pot, no?, transferir a la societat que és on realment hi ha un impacte important, també, doncs, hem sigut pioners i hem constituït, actualment tenim unes 16 entre start-ups i spin-offs. Durant aquests anys que el BIR anava creixent, jo també he anat creixent i el BIR m'ha permès créixer personalment, no?, amb la meva família, he tingut 3 fills, com professionalment. I aquí estic molt agraïda en el BIR també l'oportunitat que he tingut, doncs, de fer tot aquest creixement professional que he tingut, sobretot també els darrers 10 anys, des del 2014, que soc gerent. Ha sigut potser l'etapa més maca en el BIR, on el BIR també ha explotat i s'ha transformat amb tot el que és ara. I a mi també, doncs, m'ha permès, ha sigut una etapa de molt d'aprenentatge que ha coincidit amb la meva etapa de gerent i que bueno, per mi ha sigut un privilegi, és un privilegi treballar en aquesta institució on cada dia veus l'impacte, no?, de la teva feina a la societat
i és, la veritat és que és molt gratificant. A més també l'any passat vaig tenir l'oportunitat de veure en primera persona la recerca que està fent el grup de recerca de malalties infeccioses a Angola, a la regió de Cobal, i ha sigut bueno, molt impactant, i allà realment et dones compte també de com es poden ajudar, no, els investigadors, com pots ajudar-los més a poder fer la seva recerca i quines són les seves necessitats i què és el que pots aportar des de la institució. Per mi una fita molt important durant tots aquests anys ha sigut la construcció del nou edifici de recerca. És un repte que tenia el BIR des de feia ja molts anys. Necessitàvem més espai per recerca, però necessitàvem també dignificar els espais de recerca. No podia ser que els nostres investigadors que estiguessin fent aquesta recerca tan excel·lent que estan fent, que estiguessin en els espais que estem ocupant ara a Mediterrània. Jo crec que l'edifici serà un revulsiu també en la nostra recerca, la gent estarà treballant molt més a gust en l'edifici i a més també crec que serà un pol d'atracció de nou talent. Tothom voldrà venir a treballar en aquest edifici. El futur del BIR el veig amb molts èxits en recerca i en innovació, en camps com la simulació, la intel·ligència artificial, la innovació sobretot. Però també veig reptes com són el finançament. És veritat que portem un quant temps que el finançament està augmentant, tota la societat i els governs prenen consciència de la importància de la recerca i de la necessitat de finançament en recerca, però és una cursa a llarg termini i si volem també apropar-nos a altres països en el nivell de recerca que estan fent altres països, doncs necessitem més finançament i això sí que és picar pedra i picar pedra per poder obtenir més finançament per la recerca. Veig també un BIR més eficient en el futur. Estem engegant un procés de transformació digital que ens ha de permetre ser més àgils, poder ajudar més en els nostres investigadors, que ells no tinguin que gestionar tantes coses i es dediquin més a la recerca i nosaltres poder facilitar-los tota la gestió. Però clar, això no depèn només de nosaltres, sinó que també hi ha una càrrega aquí important, burocràtica, que depèn de la legislació i de les polítiques que hi hagin en cada moment, que també bueno, estem lluitant per reduir-ho, però encara és una mica farragós. També veig el BIR en el futur més internacional, amb més capacitat d'atraure talent internacional, no només per l'efecte crida del campus i de la marca Vall d'Hebron, però sinó també pel nou edifici. Crec que serà important per la gent que vulgui venir i que vegi les instal·lacions on ha de treballar i que serà un bon lloc per treballar. Crec que serà un efecte crida també. Ha sigut un orgull per mi durant aquests 30 anys formar part del BIR i participar de tot aquest creixement, posar el meu granet de sorra i perquè el BIR continuï endavant, que estic segura de que continuarà i el BIR és un coet, és com un coet i és imparable.